cotxe del temps de neu, que aquest any no para de circular per totes les estacions del Pirineu. Recordeu que té premi. Si el trobeu, només us heu de fer una fotografia i cada mes uns esquís d'alta gamma de regal i enviar-la al nostre web, evidentment. El programa d'avui el dedicarem als seguidors de l'estil lliure. Us ensenyarem com es fa un snowpark. Tot això i molt més a Temps de Neu. Comencem. Slopestyle, big jump, halfpipe, border cross... Totes aquestes paraules i expressions que fa uns anys ens semblaven estranyes ara són conegudíssimes per tots els practicants d'esports d'hivern. El freestyle, tant d'esquí com de snowboard, té cada temporada més adeptes i els snowparks s'han convertit en infraestructures imprescindibles en totes les estacions d'esquí. Som a la Molina, on avui s'inaugura l'Snowpark de Babaus, remodelat per aquesta temporada 2013-2014. L'estació de la Cerdanya ja fa temps que aposta fort pel freestyle. Des de fa molts anys tenim tot el que és la zona trampolí, és més petiteta, és més potser dedicat a la gent que pugui arribar a començar, i després ja, òbviament, aquí a aquesta zona, a la Baus, hem fet el campionat del món, per tant, està més que preparat amb uns mòduls impressionants. Bueno, la veritat és que portem temps que ja ho hem anat treballant, però ara volem ser molt rigorosos i volem treballar molt bé aquest problema. Hem fet el forfait freestyle per la Molina. Llavors, el forfait freestyle per la Molina és un forfait que econòmicament representa pues, una punta al llapis molt important perquè el nostre públic pugui venir. I després, pues, bueno, n'hem fet un altre que és del grup, perquè tot el públic que sigui freestyleiro pues, pugui anar des de la Molina, Espot, Portainer, Vall de Núria, Vallter, tot arreu. L'Snowpark de la Baus de la Molina ha estat un dels primers en obrir aquesta temporada i han estat molts els riders que s'han desplaçat fins aquí per provar de fer els primers trucs de l'hivern. Hola! Què tal? Com veus les instal·lacions? Doncs molt bé. La veritat és que per les dates que estem, estan de meravella. Arribar aquí a la Molina i tenir 7 o 8 mòduls en línia està molt i molt bé. Hi ha unes quantes coses que s'han d'ajustar perquè puguem acabar d'entrenar com Déu mana, però té molt mèrit ja fer tot això. Sí, la veritat és que sí. He fet alguna temporada per aquí i he vist com palejaven això i hi ha molta feina darrere, la veritat. I és feina. Moltes hores aquí fent amb les màquines els salts i tot. Sí. Bueno, nosaltres que ens ha tocat fer xaipejar alguns salts i tot això, sobretot fora pista, i moltes coses així, et dones compte de la feina que hi ha. I segur que la gent no s'hi dona compte, perquè realment hi ha moltes, moltes hores. Avui veiem l'snowpark dels Alabaus perfectament acabat perquè els riders puguin gaudir d'ell. Però ja fa moltes setmanes que la Molina i l'empresa Snowpark Division treballen per tenir-ho tot com ho veiem ara mateix. Fan falta moltes hores per tenir un snowpark en bones condicions i avui volem saber en què consisteix aquesta feina de preparació i construcció. Del disseny i la construcció dels snowparks de la Molina se n'ocupa actualment l'estació juntament amb Snowpark Division, una de les empreses pioneres en aquest sector al Pirineu. Amb més de 15 anys d'experiència, Snowpark Division va començar a construir snowparks quan encara ningú creia en aquesta innovadora modalitat dels esports d'hivern. Amb Snowpark Division crec que vam començar l'any 99-2000, temporada 92-2000, vam començar a Porta i Puigmorens, i bueno, a partir d'allà doncs, hem estat fent, penso que hem treballat amb 11 o 12 estacions d'esquís diferents a tot el Pirineu. I bueno, fins ara doncs, han canviat molt i ara estem aquí a la Molina fent que estem molt bé, hem fet campionats del món, que per nosaltres, doncs, la veritat, doncs, com a shapers i com a constructors, doncs, ha estat molt bé, ha sigut una experiència, la veritat. La tasca de creació d'un snowpark comporta moltes hores de feina, una feina que comença molt abans que arribi l'hivern. Els recursos comencen quan ningú pensa en neu, és a dir, els recursos comencen a primavera, estiu, a tardor, quan avalues la situació i entre tot l'equip de la Molina es decideix pues, apostar cap a un snowpark i llavors decideixes si farà falta paravents, quin tipus de neu hi col·locarem, si farem neu artificial, si farem una inversió. Un cop
s'ha fet això, s'ha fet l'obra i s'ha realitzat. Llavors, a partir d'aquest moment, primer recurs neu artificial, producció màxima en temperatures fredes, i un cop s'ha produït i s'ha fet la neu que toca, màquines, repartir la neu artificial i adequar-ho. Són moltes hores de fabricació de neu, és a dir, molts costos energètics, però al mateix temps moltes hores també de màquina. Llavors, amb això que intentem, quan es fa el projecte a l'estiu, evitar i reduir tots aquests costos. Amb les feines d'estiu enllestides, tot continua quan arriben les primeres nevades i el fred que permetrà produir neu. És llavors quan les màquines preparen i mouen tota la neu necessària per construir tots els mòduls i salts. I mentre uns acondicionen la pista, dins del garatge dels alabaus, uns altres pinten i reparen els mòduls que després es col·locaran a l'Slope Style i amb els quals els riders gaudiran durant tota la temporada. Aquest mòdul que tenim aquí, el que hem fet per pujar-lo, per muntar-lo, primer és un mòdul que està desmuntat, el tenim per parts, per poder-lo bellugar millor, guardar-lo a l'hora de plegar, i res, el que hem fet és collar-lo a baix, empalmar-lo tot junt i lligar-lo a la màquina, pujar-lo fins aquí dalt, i res, ha costat una mica de feina baixar-lo perquè està molt dependent, però res, ja aquest és col·locar, és un calaix, es munta molt fàcil, no s'han d'enterrar. Només s'han de clavar a terra, i aquest precisament va sense rampa, és un mòdul que s'entra d'oli. Normalment muntem el mòdul, primer s'ha d'adequar una mica al terreny, sempre s'ha de ficar neu o treure neu, s'ha d'adequar al mòdul, muntem la brana i normalment s'han d'enterrar una mica i després els hi fem la rampa i netejar rampa, quadrar-la i fora. Una de les figures essencials en la tasca de preparació i construcció és el maquinista, sense la feina del qual els grans salts que veiem actualment als snowparks serien pràcticament impossibles de fer. La meva feina és acumular neu, portar neu i bueno, donar-li forma als mòduls que fem i deixar-los finets, ja està. Portar neu, bàsicament, i donar-li forma. Vaja. Per poder moure i col·locar tota aquesta neu de manera òptima, la màquina trepitja neu que fan servir no és del tot convencional. Sí, es pot fer servir per trepitjar pistes, però té una sèrie de complements que fa que tinguin més moviments a l'hora de construir un snowpark. Hi ha la feina dels shapers, que són els que acaben de rematar el que és la rampa i deixar-ho que tot quedi ben quadrat i tot bé. Bueno, el shaper és el que s'encarrega de l'snowpark, que tot estigui bé, i la paraula shaper vol dir donar forma, doncs el shaper és el que dona forma a l'snowpark, a tots els mòduls i rampes i a la neu. Shapers i maquinistes treballen ara mateix conjuntament per enllestir els salts de 8 i 6 metres que seran els elements estrella d'aquesta temporada a l'Slope Style de Alabaus. Sí, portar la neu amb la màquina i res, després amb la mateixa màquina donar-li més o menys la forma que tindrà al final, començar a retallar laterals de lo que sobra i ja amb la pala afinent i l'últim repàs amb la màquina. Pues mira, bueno, deixant una mica els cantos aquests una mica nets, deixar-los ben quadradets, que quan veieu el salt, no, pues que es vegi tot ben quadrat. I res, netejar-ho una miqueta i després la màquina per fresar-ho. Deixar-ho tot a punt per demà, ja. Després de moltes setmanes de feina, els últims retocs d'aquesta nit deixaran l'Snowpark del tot llest perquè esquiadors i snowboarders puguin fer-hi realitat els seus trucs i salts durant tot l'hivern. Sí, bueno, hem estat ben bé un parell de setmanes entre moure neu i muntar branes, i algun canvi que hem anat fent, coses que hem anat canviant i així. Bueno, a partir d'ara és mantenir cada dia, fresar, fer el shape de les rampes, arreglar-les i anar canviant, perquè a la que neva, a la que fem neu, el border cross també ha d'anar canviant a border cross de Copa del Món, anar arreglant coses sempre. Molt contents de poder obrir aviat la temporada i amb una línia com la que tenim, molt contents. El Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida t'ofereix aquest espai. Aquest hivern gaudeix del Pirineu de Lleida, on la neu és més que neu.
Som a punt de començar un altre cap de setmana que es presenta esplèndid, un cap de setmana perfecte per practicar l'esquí. Això d'aquí són imatges de Baqueira, on avui encara arribaven fins als 335 centímetres de neu acumulada cap a les cotes més altes. És una neu que ja es transforma una mica a les cotes baixes i al migdia, sobretot, però els experts en neu encara ens diuen que a les zones obagues encara es poden trobar capes de neu pols. Serà doncs repte de cadascú buscar-les i trobar-les. Es pot esquí també, tindran tots els sectors de l'estació oberts aquest cap de setmana, amb un cap de setmana que es presenta tranquil, amb bandes de núvols prims que ens poden creuar el dissabte, poden ser una mica més gruixuts cap a la zona de la Vall d'Aran, cap al nord del Pallars Sobirà, però no s'espera que deixin precipitacions, i en canvi diumenge esperem que faci sol i que pugin les temperatures. Compte amb el vent, s'enforteix a última hora de dissabte, durant la nit de dissabte i diumenge, i a primera hora de diumenge ja tendiran a la baixa. Canviem de sector, viatgem ara cap al Pirineu Central. Això d'aquí és el Vall Nord, on ja tenen també 3 metres de neu, tot i que aquesta setmana no ha nevat més, i a més ha fet calor al migdia. Tot i això, les temperatures nocturnes encara han estat per sota els 0 graus, la neu es manté en bones condicions, al migdia, com comentàvem, transforma una miqueta, especialment a les cotes baixes. A Gran Valira, també les cotes altes encara marquen gruixos de fins a 270 centímetres de neu. El risc de llaus aquest cap de setmana sembla que ha anat disminuint. Se situa grau 2 cap al Pirineu Occidental, grau entre 1 i 2, en una escala de 5 al Pirineu Oriental. Poden haver-hi allaus de placa i allaus de fusió, però en conjunt la neu està ja molt més consolidada que no pas, per exemple, el cap de setmana passat. Ara anem cap al Port del Comte. Aquest cap de setmana també la major part de les pistes obertes i encara trobem molta neu, pre-Pirineu. Canviem de sector. Anem ara al Pirineu Oriental. El cap de setmana es presenta tranquil. Dissabte, amb bandes de núvols primets. Potser el més destacable serà el vent que s'enforteix la tarda vespre de dissabte, la nit de dissabte i diumenge, i diumenge encara al matí pot bufar, però ràpidament ha d'anar calmant, i les temperatures que poden arribar fins als 8-9 graus al migdia, tant de dissabte com de diumenge. Imatges de Masella, on aquest cap de setmana serà l'últim cap de setmana que es pot practicar l'esquí nocturn, aquesta nova modalitat d'esquí que s'ha començat a fer en aquesta estació durant aquesta temporada. A Vall de Núria, les cotes més assolellades ja s'han començat a fondre, però vaja, a la major part de les pistes, de fet tindran de les 11 pistes 10 obertes, estarà doncs amb molt bona qualitat de la neu aquest cap de setmana. Vallter 2000, també amb un sol esplèndid avui, s'espera que el cap de setmana continuï així. A l'estació de Vail, Queralt Castellet ja ha oblidat la mala sort que va tenir en el concurs olímpic de Sochi, on només va poder ser onzena, i ho ha fet pujant al podi del Barton Hughes Open, la degana de les competicions de halfpipe del circuit americà. En la final, la rider catalana va ser l'única que va inquietar la nord-americana Kelly Clark, a qui va superar en puntuació en la primera ronda. En la segona i tercera, Kelly Clark no va donar opcions i amb dos exercicis de truc molt complets va superar Queralt, que es va quedar a les portes de la seva primera victòria al prestigiós Barton Hughes Open. Darrere de la sabadellenca es va classificar l'actual nena prodigi del halfpipe, l'americana Chloe Kim, de només 13 anys. Per a la veterana Kelly Clark, que als Jocs de Sochi es va haver de conformar amb el bronze, va ser la setena victòria en un Hughes Open d'esnou. L'esquiador basc John Santacana i el seu guia aragonès Miguel Galindo van acabar les proves de velocitat dels Jocs Paralímpics de Sochi dominant l'especialitat de descens i quedant a les portes de pujar al podi en la de supergegant. En el seu debut, la parella espanyola es va penjar l'or després d'una espectacular segona part del descens, ja que en el temps intermedi estaven darrere de l'eslovac Miroslav Araus, que va acabar segon. El català Gabriel Gorce i el seu guia Arnau Ferrer van aconseguir diploma paralímpic amb el seu setè lloc, a 2 segons 83 centèsimes de Santacana i Galindo. En la prova de supergegant, un petit error en una de les portes del traçat els va impedir un nou èxit. Santacana i Galindo van quedar quarts, a un segon i mig de les medalles. Gabriel Gorce, amb el seu guia Arnau Ferrer, no van aconseguir acabar la baixada al sortir de la pista en un dels revolts. De fet, el mal estat de la neu a causa de les elevades temperatures que s'estan registrant a l'estació de Krasnaya Poliana va provocar 5 caigudes en la prova d'esquiadors amb discapacitat visual. Entre ells, la d'alguns favorits, com el subcampió del descens Miroslav Araus. Viladomat us ofereix aquest espai.
Avui parlarem de les noves tecnologies aplicades al món de la muntanya i de la neu. Amb el tema de rellotges amb GPS tenim Xunto, amb els seus àmbits, vale? Tenim el Zafir, que les característiques principals és que porta una pantalla de Zafir que no ratlla. Val? Després tenim l'àmbit 2, doncs que és un rellotge amb GPS que et permet el desnivell, la distància, la velocitat, etc. I l'Sport, que és més senzill, té menys bateria, té una miqueta menys de prestacions que aquests, també és més barat. El Xunto és un rellotge molt més polivalent, és una miqueta per tot i et pots descarregar aplicacions per fer cada esport. I Garmin, cada rellotge està encarat més amb una cosa. Aquest és de trekking, aquest de triatló i aquest és més per cursa. Vale, és tàctil i està més encarat a les curses. Aquest, bàsicament, per triatló, el pots ficar al manillar i altres coses. Aquest és el Fenix, vale? Que és el que més s'assembla als GPS grans. Vale? Ens permet fer rutes, seguir-les, descarregar-nos un track i seguir-lo. Després tenim el 910 XT, que és el de triatló. Ens permet ficar-lo al manillar de la bicicleta, ens permet mesurar-nos la nostra freqüència cardíaca i permet també el cadenciòmetre, el pack de triatló, que podria mesurar també la nostra potència a l'hora de fer les pedalades. Quan aneu a esquiar, agafeu els esquís, la taula, les botes, però atenció, no us oblideu la càmera de vídeo i compartiu a la nostra web les imatges més divertides que graveu. Cada setmana triem un guanyador que s'emportarà una càmera com aquesta. Avui aprendrem moltes coses, per exemple, com no s'ha de grindar. Aprendrem a respectar el de davant. El Marc se la fot, però tu, Emili, no te'n riguis perquè hi vas darrere. També aprendrem a fer el boig per la muntanya. I el Sergi Font ens ensenyarà a no saltar aquell vagó que hi ha a la Molina. Aprendrem a baixar en trineu com l'Àngela i acabar amb un final inesperat. Sí, ja, hi, però el blau va ser considerable. I constatarem, sobretot, que la professió de càmera és molt perillosa, sobretot si graves el teu home mentre estàs esquiant. No sabia, dic, me tirarà. Joder. Hem caigut, amor. Més aviat l'has tirat, amor. Aquest és el vídeo guanyador de la setmana, els xiscles esgarrifosos de la Núria i les rialles malicioses als seus amics. Ho has gravat, no? Sí, està tot gravat. Felicitats. No. I ara continua el temps de neu. Núria, estàs bé? No. Ostres, que no es veu res, eh? Sí, avui no es veu res, però és un bon dia per aprendre. No sé què. Tu, si avui aconsegueixes esquiar i notar-te una mica millor, ja veuràs que demà ho tindràs molt més clar. Tot el que hagis après avui et servirà molt més per demà. Mira, és que jo ho dono tot, però no sé, ara mateix... Mira, el que has de fer és estar molt atenta als peus, notar el terreny. Vale? No pots anar pensant en una altra cosa, tal. Has d'estar pendenta del terreny, notar el desnivell amb els peus i amortiguar amb els genolls. Vale? Un altre problema que hi ha sempre quan fa boira és que moltes vegades la gent es mareja. No sé si et passa. Sí. Mareja, no? De fet... Bueno, és habitual, però si mirem endavant podem marejar-nos una mica menys. Tu vas mirant endavant i notant el terreny amb els peus i amortiguant amb les cames. Igual que amb els nous. Igual que amb els nous. I ja veuràs que manejaràs menys i miraràs més bé. Aquí és una mica més pendent. Sí. A la pendent el que hem de fer és clavar una miqueta més al canto. Vale? Al clavar el canto poses els genolls cap a l'interior de la curva i per compensar els genolls a l'interior de la curva fas una mica angulació de cadera. Vale? Si no, aniries a l'interior. Fem angulació de cadera per poder apujar a l'esquí exterior. Vale? I a boira, igual que abans, sentint el terreny,
amortiguant amb els genolls i pendenta dels peus, el que sents als peus. Mira endavant, amortigua amb les cames, a poc a poc. Molt bé, va. Vinga, eh? Aquí hi ha una mica de base. Va. Amortigua amb les cames. Molt bé. Vale, vale. Mira, que vaig a amortigua, nota el terreny, amb els peus, els esquís. Vale, molt bé, molt bé. No, ni no, bé, bé. Bé, no? Sí, sí, molt bé, la veritat que sí, eh? Com és això, eh? I tant, i tant, es pot aprofitar, eh? A més, la neu està molt bona, eh? Exacte. Que aquests dies, que la neu està boníssima. Port del Comte ha fet 40 anys i ho ha fet en silenci, sense soroll. En les bones temporades de neu com aquesta, lliscar per les seves pistes és un plaer. Traçats variats i els caps de setmana amb l'afegit de l'obertura del sector de l'Estivella. Precisament en aquesta zona que coneixen bé els esquiadors de nivell s'ha obert aquesta campanya un circuit d'esquí de fons. Aquest any estem preparant una mica el que seria l'esquí de fons aquí a Port del Comte com a novetat una mica especial. En veritat és que estem de provatures una miqueta perquè la gent vingui a provar-ho i ens tingui la seva opinió. I estem preparant un circuit d'uns 16 quilòmetres al llarg de l'estació que està una mica encarada a la part oest de l'estació d'esquí i creiem que és un bon lloc per vindre a practicar l'esquí, a fer unes proves i de cara a la temporada vinent poder-ho inaugurar. No és l'única novetat que s'ha inaugurat dins el gran altiplà que es troba al massís de Port del Comte, a més de 2.000 metres. També s'ha marcat un circuit per a practicants de mushing. Ens dona l'oportunitat de sortir a entrenar amb els gossos, que de veritat és que no tenim masses pistes on poder-ho fer. Nosaltres fem, malauradament, hem de fer més mushing en terra, perquè no disposem de les instal·lacions sempre adequades per fer neu, i hem de fer molts quilòmetres per fer neu, però sempre que podem, pues aprofitem i fem una miqueta d'esquí de fons amb els gossos o combinat amb el trineu. Ens hem muntat una pista molt maca a dalt al Prat de Besies i ens permeten venir a entrenar amb unes condicions molt limitades, evidentment, perquè compartim un tros de pista, però tots som gent federada de gossos de trineu. Alguns correm amb gossos nòrdics, d'altres amb gossos caçadors, i és això, és el primer lloc a Catalunya, per no dir tot l'estat, que ens permeten fer aquesta activitat. Sota control, evidentment, molt estricte, però ens han permès de fer-ho, i això els hem de donar les gràcies als senyors de Port del Comte. A la nova zona nòrdica s'hi accedeix des del pàrquing de la zona d'Estivella. En l'actualitat hi ha marcats gairebé 16 quilòmetres, i no cal forfer, ja que està oberta en període de proves de forma gratuïta. Ara, Port del Comte s'obre a l'esquí nòrdic, però ja fa temporades que l'estació del Solsonès és un gran parc d'oci hivernal, amb una àmplia zona de snowpark, de debutants, de trineus, de tubis i d'altres activitats per gaudir de la neu en família. Patrocinat per l'Agència Catalana de Turisme, Generalitat de Catalunya. Encetem les últimes setmanes del temps de neu de la temporada 2013-14. Encara ens queden uns quants programes, però recordeu que a la nostra web podeu recuperar qualsevol dels reportatges emesos aquest hivern. I a la nostra web també podeu enviar les fotografies amb el cotxe del temps de neu. Encara tenim un munt d'esquís per sortejar i centenars de quilòmetres per recórrer. Recordeu, trobar el cotxe del programa té premi. La setmana que ve anirem a fer muntanya molt ben acompanyats pels esquís i les pells de foca dels components de la selecció catalana. I
a més, visitarem l'Ermitage de Font-romeu per conviure durant unes hores amb els Kilian Jornet i les Mireia Miró del futur. Per una banda, és molt difícil viure de l'esquí de muntanya. Intentem sempre tenir que, a part de la part esportiva, tinguin també la part educacional, de que també es formin com a persones. És una cosa molt important. I després tancarem la temporada d'esquí nocturn de Masella. Us esperem dijous a Temps de Neu.